Rafael Nadal s'ha adjudicat l'Obert de la Xina. Victòria i títol en dos sets, 6-2 i 6-1 contra l'australià Nick Kyrgios. 12 anys després, el manacorí ha tornat a guanyar aquest torneig. Extraordinari. Bon vespre, victòria a Pequín i 6è títol enguany per a Rafael Nadal. Temporada de somni del manacorí que inicia la gira asiàtica de la millor manera. Mossegant un nou títol. Nadal s'ha imposat a Nick Kyrgios a la final per 6-2 i 6-1, com dèiem. Era la quarta final del mallorquí a l'Obert de la Xina i avui ha aconseguit aixecar el segon trofeu a Pequín. Ha sido una final en la que creo que he jugado muy bien y bueno, tener este título otra vez conmigo después de tanto tiempo que no lo ganaba desde el 2005 pues significa mucho. Fa 12 anys, el 2005, Nadal celebrava així el seu títol a la Xina davant l'argentí Guillermo Coria. Era l'11è títol del manacorí. 12 anys després, Nadal ha tornat a imposar la seva llei a Pequín i ha sumat el títol 75 de la seva carrera. Disfrutar de este título, como he dicho antes, pues han pasado muchísimos años desde que lo gané la última vez. Creo que he jugado una semana muy muy buena, he jugado a un muy buen nivel y la verdad que muy feliz por todo, ¿no? Ha sido una final en la que creo que he jugado muy bien. Nick Kyrgios i Nadal s'havien enfrontat dues vegades en guany, amb un triomf per homes. Avui Nadal ha decantat la balança a favor seu i per primera vegada l'ha superat fora de la terra batuda. El número 1 del món ha estat molt superior. A la primera mànega Nadal només ha cedit un punt de break. S'ha mostrat molt sòlid des del fons de la pista i ha atacat amb molt d'encert el servei de l'australià. Kyrgios només ha guanyat un 37% dels punts amb el segon servei. Pitjor ha estat l'estadística de l'australià al segon set. Del 37 ha passat al 21. Nadal ha tancat el partit després d'hora i mitja de joc i gràcies a una nova errada de Kyrgios. La gira asiàtica continua. Demà comença el Màster 1000 de Xangai i les sensacions de Rafael Nadal no poden ser més positives. Tenis no se para, viene otro torneo importante para mí que es Xangai y ahora mismo todos los torneos son importantes. Espero estar preparado para mantener un nivel alto en Xangai.